Hola, ya estás ahí una altra vegada, ¿eh? Mira, avui tinc una manualitat que crec que te va a encantar. Anem a fer un xoc de bitlles, ¿vale? I així després podràs jugar. ¿Vale? Anem a començar. Agafem el full, tu tindràs dos, ¿vale? El doblem per la meitat. Ja no vaig massa ràpida. El doblem. No cal que estiga perfecte, no passa res. Agafem les tisores i anem a tallar per la ratlleta que mos ha eixit. Sense pressa, no tenim pressa. Anirem tallant. I ara tenim dos parts. Vale. Una la guardem. I en l'altra tornem a doblar per la meitat i tornem a tallar amb les tisores, vale? Per la ratlleta que mos ha eixit. Espatller, no et tallis els dits i el més recte que pugues. Val? Ja me'n vaig. Vale. Se quedem només en un dels paperets. I anem a fer un dibuix, ¿vale? En aquest paper anem a fer només un dibuix, el que tu vulguis. El que millor se te dona dibuixar. Si són pardalets, si són abelles, si són cercles, quadrats. Com si t'embrutes la empremta del dit i la fiques al mig, ¿vale? Només una vegada, això sí que és important. Només anem a fer un dibuix. Jo vaig a fer un cuquet, que els cuquets són facilets. Va ser un cuc de boletes de colors. Vale, ja tenim així el nostre cuquet. Ai, aquesta part. Que anem a fer-li els ullets, una boca i les antenetes. Molt bé. Anem a agafar el paper amb el dibuix que hem fet, el teu serà el que t'agrada a tu, i anem a pegar-lo a la botella que tenim, que ja l'hem quitat l'etiqueta, i anem a posar així darrere, que t'ajude el papà o la mamà o la persona que estiga amb tu, anem a posar un poquet de cinta adhesiva, i tallem amb les tisores i ja el tenim decorat, ¿vale? Com només hem fet un dibuix, així dalt, amb el retolador permanent, anem a dibuixar el número 1. En algunes botelles, com és este cas, els retoladors, encara que siguin permanents, no pinten molt. Per tant, si t'aclarisses de fer-ho ahir, el fas. Si te resulta molt difícil i el teu retolador no pinta o no tens retolador permanent, no passa res, perquè pots fer-ho així en el paper. Dibuixem el número 1, que puja i que baixa. Val? On tu vulguis, o bé dalt o bé baix. Ja tindríem la primera bitla. Esta, que té el número 1. I jo, per adelantar, ja he fet les altres. Tenim el número 2, tenim el número 3, el número 4, el 5 i el 6. D'acord? Ara talla el vídeo, para-lo, fes les teues i quan ja les tingues totes, comencem a veure-nos. Fins ara! Hola una altra vegada. Ara anem a fer la pilota per a jugar. Ja tenim totes les bitlles fetes, preparades. Anem a fer la pilota. Com fem la pilota? Molt fàcil. Agafem un globus, el que tu vulguis, el color que menys t'agrade, perquè este quasi que no se veurà després. Posem l'embut, que t'ajuden els papis, perquè això és un poc difícil. I anem a ficar arròs dins de l'embut a poquet. No tires grapades molt grans perquè si no li costarà molt d'entrar. Anem tirant poquet a poquet i peguem colpets en l'embut per a que l'arròs vagi colant dins del globus.
Anem fent aixina, a poquet, pegant colpets. I va colant, va colant, va colant. Quan ja notem que no cola molt perquè el globus ja s'ha omplit, apretem que l'arròs se faça com una piloteta i continuem ficant. Vale? Aixina i apretem. Un altre grapaet. A poquet. Peguem colpets i apretem. Ui, que ja quasi la tenim. Peguem colpets. Vinga, cap a dins, arròs. I ja estem acabant la piloteta. Un poc més, per a que sigui un poc més grandeta. I puguem jugar superbé. Ara ja podreu jugar tots els dies, Aixina. La veritat. I jo crec que quasi que ja la tenim. Tu pots fer-la lo gran que tu vulguis, però no cal que siga massa gran. Perquè com que les botelles estan buides, no pesen molt, no cal que la pilota siga molt gran. Anem a apretar l'arròs de manera que aquesta part del globus no tinga cap granel. Quan ja la tenim, anem a fer un nus. Si no pots, que t'ajuden, que això és un poc difícil. Vale? Apretem. I què anem a fer ara? Anem a tallar este trosset de goma que sobra. Vale? I així se mos queda més redonet. Ja tenim això fet. Agafem l'altre globus i anem a tallar-li tota la part que és més estreta. No n'hi ha una mesura perfecta ni definida, per on tu més o menys veges. Obrim el globus amb dues mans i el posem damunt del nus que hem fet abans, tapant-ho. El posem aixina i aixina no se veu el nus que hem fet abans. I se mos queda una pilota super xula per a tirar les nostres birles. Vale? Pam! Ja tenim el joc. Què pots fer? Pots fer dues pilotes si vols. Si és massa fàcil tirar el teu joc, pots posar un poquet d'aigua dins de les botelles que pesen un poquet més i així serà més difícil. I quan les tires, pots anar sumant els punts que marquen les que han caigut a terra. D'acord? Espero que te divertisques, que t'hagi agradat i se veig en la propera setmana. Un beset!